Maria Antònia Moreno Baquer, la paraula és seva. Bon dia, gràcies. Record sent ben petita una vegada que va venir una parella de guàrdies civils per emportar a Governació. La causa no era una altra que havia de venir Franco a fer una inauguració. Vaig veure rere els vidres com anaves enmig d'aquells dos homes. Jo plorava i demanava per què havien vingut a cercar-te. La padrina també plorava molt i deia, ja no tornarà, ja no tornarà, serà com abans. Maria Antònia Moreno Baquer, benvinguda, bon dia. Gràcies. Va tornar al seu predí? Sí, perquè només els enduen, això era en el final dels anys 50, i els endugueren perquè havia vengut el dictador a fer una inauguració. No he anat a cercar quina cosa era. Jo era petita i la meva predina, el que passa que la meva predina de guerra viure els moments en què el cercaven en el meu predí i ella ja no el va tornar a veure mai més. Fins que va tornar de complir la condemna que li havia sortit, que li havien canviat. La condena era de cadena perpètua i li havien commutat per una desterrament a 100 quilòmetres de ciutat. I esclar, pues ella havia enduit a canvi després del judici en el tribunal, que era un consell de guerra, i el havia enduit a canvi, que aleshores canvi els segells que té posat a la presó de les estacions. I clar, la meva predina supos que tota aquella cosa li va tornar a remoure a viure, perquè és indubtable que no som els únics que hem patit. Però les famílies que han tingut familiars víctimes d'aquella barbària i taca negra per la història d'Espanya, recordam com va ser les nostres vides. Jo som la segona generació, perquè era el meu predí. Qui ho va viure de bon de veure va ser la meva predina i ma mare. I ho està vengut avui aquí per contar-ho. Efectivament. I aquesta angoixa els atrabocava una altra vegada en els anys on la persona era cercada i la meva predina, pues, lo que deia era això, ja no tornarà a passar igual que abans. I volia deixar-ho reflectir. La Maria Antònia Moreno Baquer i el seu padrí Llorenç Baquer García i la seva predina són algunes de les protagonistes d'un projecte del que parlarem avui al dia. Se diu El Memorial de la Paraula. Durant la Guerra Civil, ara començam a explicar un poc aquest projecte, el que els hem donat unes primeres pinzellades. Durant la Guerra Civil de i la postguerra espanyola, 2.077 persones foren assassinades a Balears i 8.700 foren empresonades, unes xifres que posen en relleu la dolorosa empremta que tingué aquella època en la nostra història. Magdalena Serra, que has estat treballant aquest tema i l'has preparat, bon dia. Bon dia. Per tal de rompre el silenci i retre homenatge a les víctimes, s'ha creat el Memorial de la Paraula, un espai web on els familiars de les víctimes de la Guerra Civil i de represaliats pel franquisme es recorden a través de motives cartes, missives, en què expliquen la seva història, el seu patiment, la lluita per mantenir viu el seu record i també la dura recerca que molts viuen per poder trobar les seves restes, els seus cossos. Aquesta és una iniciativa de la Secretaria Autonòmica de Sectors Productius i Memòria Democràtica que va començar a caminar l'any passat i que a hores d'ara disposa d'un recull de 21 cartes escrites de puny i lletra per familiars, escrits que provenen d'arreu de les Illes Balears, les cartes de la memòria. Rosalia Magdalena Freu, ara te volem escoltar tu, quan vulguis. Gràcies per donar-me aquesta oportunitat. Hola, padrí. Tot i que parlo molt sovint amb tu mentalment, m'ha costat molt escriure aquesta carta per la gran quantitat de coses que m'agradaria dir-te, sense saber per on començar. No vaig poder conèixer-te. Ho van impedir els gossos de presa falangistes, que, assedegats d'odi i sang,
la tarda del 25 de novembre de 1936, et van arrencar dels braços de la teva família per assassinar-te a trets al voltant del cementiri de Palma. Ens van privar, el meu cosí i a mi, del gran honor d'haver-te conegut. Han escoltat Anna Rosalia, qui tornem a saludar. Benvinguda, bon dia. Bon dia. Moltes gràcies per estar avui aquí gràcies amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Ell acaba de llegir un fragment de la carta que va escriure el seu padrí. El seu padrí nomia Antoni Frau Sans. Antoni era impressor, dinamitzador cultural, artista i pertanyia al Partit Socialista. L'assassinaren a l'hemicicle del cementiri de Palma el 26 de novembre de 1936. Tenia 52 anys. Gràcies, com deia en Rosalia Magdalena, per estar avui aquí amb nosaltres. Anem a començar a contar la seva història. No va conèixer vostè el seu paradí, però en la carta explica que mentalment parla sempre amb ell. Com va conèixer vostè la història del seu paradí? Realment, en quin moment la vaig conèixer, no ho sé. Des que tinc ús de raó, he sabut que en el meu padrí l'havien assassinat. I malgrat el silenci que se mantenia que no, sobretot per protegir-me a mi, que era la primera neta i era petita, jo vaig néixer als anys 50, record que un vespre, aquest és el meu primer record, d'haver verbalitzat això. Jo devia tenir, doncs no sé, 4 anys. I vaig quedar a dormir amb la padrina Magdalena, que era la seva dona. I després de resar les meves oracions, que la meva padrina era molt creient, me feia resar les meves oracions, li enfloc, padrina, és vera que en el padrí el varen matar? I me diu, tu has anat sentit això? No ho sé, però ho sé. I dic, que el mataren en el cementeri, li varen pegar un parell de tirs. I la padrina es va posar a plorar, pobreta meva. I ja m'ho va dir. Me va dir, sí, en el padrí el varen assassinar, però no ho diguis a ningú. Mantén el silenci i no ho diguis a ningú. Però des d'aquell moment va ser com una comporta que s'obria i que jo podria parlar amb la meva família i del meu padrí. I sempre que nostre hem parlat d'ell com si estigués viu. Era una persona molt dinàmica, ja ho ha explicat la teva companya. La Magdalena. La Magdalena. Que feia moltes coses, feia molt per la gent més dèbil, feia teatre, els volia fer arribar a les parts més desfavorides, música, era una autodidacta totalment, i aquella presència cultural del meu predí estava en nosaltres, i sempre va ser com si estigués viu. Sempre. Per tant, aquest silenci, o potser els primers anys si se va produir dins casa seva, en varen poder parlar? O si hi havia silenci fins que després... No. És a dir, aquests anys que jo era molt petita, jo suposo que a qualcú li vaig sentir dir que el havien matat, però jo no n'era conscient. Però a partir d'aquell moment que jo ja ho vaig verbalitzar, no hi va haver silenci que nostre. Me'n parlaven i tot el que jo demanava m'ho contestaven dins es contesta que jo podria entendre. Així, això sí, que sempre m'advertien que no em parlés a ningú, que si qualcú me demanava posar excuses, jo no sé res, a mi no m'han dit res, jo d'això no en parlo, perquè me deien, pensa que tant el teu padrí Ferran, que era el meu padrí jove, el meu tio, que era fill, com el papà, podrien venir a cercar-los i se'ls endurien, i els passaria qualque cosa dolenta, els empresonarien, per tant, silenci. I a fora de que nostre hi havia silenci, no en parlava. Després van anar passant els anys, i vostè recorda la seva carta, perquè gràcies a la feina, imagino, si ara mos ho explicarà, de recuperació de la memòria i de la veritat que varen fer vostès, se'ls han anomenat buscadores d'ossos, d'una manera despectiva. Sí, com es conviu amb aquestes expressions, amb aquesta manera de veure les Mira, coses? Mira, ja diuen que no ho fan el qui vol, sinó el que pot. I de la boca que va venir aquest insult, el primer cop va ser, miri que ho som, baixos i rastrers, de dir això, d'unes persones que per nosaltres són sagrats aquests ossos, vaja. I després ho varen convertir com en un himne, com en una bandera. Jo som cercadora d'ossos, sí senyor, som cercadora d'ossos, i amb molta honra. Pot ser aquests mocadors vermells que duen al cap,
que ara a vostè li ha caigut, ara se'l pot posar, tornar a posar, els identifica, no?, sí, amb orgull, no? Sí, sí, els reduïm amb molt d'orgull, molt d'orgull. Ah, molt bé, si se lleva els cascos, ja, li anirà millor, se'l sí, pot tornar no, a posar sense cap problema. És que m'ha caigut. Sí, jo ara el que voldria és demanar-li a Rosalia Magdalena Frau, a menys si li fa ganes, si vol llegir-nos un segon fragment d'aquesta carta que li va escriure el seu preditor. Sí, amb molt de gust, sí. Aquesta era una pregunta que sempre, i a mi m'acompanya contínuament. Com vas viure els teus últims dies? Com van ser les últimes hores apartat de la teva família en mans dels gossos assassins? No puc imaginar-me un terror semblant. Que aquest terror no es repeteixi mai. Massa fills i nets ens han quedat amb aquesta trista herència. Maleïts assassins. Que no trobeu la pau, ni en aquesta vida, ni en l'altra. T'estimo, padrí. Maria Antònia Moreno, ja s'ha posat el mocador, està vostè ben guapa. Ah, ara volem parlar i volem conèixer una mica, que ja ha començat a explicar-la la seva història, sí. La de la seva família. És vostè autora també d'una de les cartes de la memòria, l'hem escoltat abans, i ara la Magdalena Serra ens situarà una mica en la història d'aquesta família. La història de la seva família és molt dolorosa perquè durant la Guerra Civil i la postguerra, tres membres de la seva família foren víctimes de dures represàlies. El seu predí Llorenç Vaquer fou empresonat i desterrat a Madrid, i els seus tios Bartomeu Vaquer i Pere Camps foren assassinats. Ara anem a escoltar, si a Anna Maria Antònia li fa ganes, que ens llegesqui un bocí d'aquesta carta. La meva vida es lliga a tu. El record d'un home de bé, aquí un 18 de juliol de 1936, li varen trencar somnis i esperances d'aconseguir un món millor, en el qual les persones poguessin arribar a viure amb dignitat. No va ser possible. De sobte, un ombra negre i maligna es va interposar entre els teus somnis i el camí que tu i moltes altres persones, milers i milers d'elles, havien emprès per tal d'aconseguir-ho, a l'empar de la República, guanyada dignament a les urnes. Gràcies, Maria Antònia. El seu padrí fou desterrat a Madrid, a 100 quilòmetres de Palma. Abans passà pel camp de trànsit de Formentera i la presó improvisada de Can Mir, ens ho explicava vostè abans. Què us va explicar? Què us va explicar d'aquella experiència? En parlava? S'estimava més passar pàgina? Bueno, a que nostra no se'n parlava directament, però indirectament nosaltres érem signats com a rojos. El meu predí, pensa que va tenir, hem de pensar tots, que el meu predí va ser jutjat, va ser un consell de guerra per adhesió a la rebel·lió i per haver acompanyat en Emili Darder, en el Val de Emili Darder. El Val de Palma, qui fou Val de Palma també assassinat. A Madrid, a un ministeri, a demanar dos bes, el meu predí en representació de obrers. Ell era vocal de jurat mixto i pertanyia a SUGT i estava afiliat a NACOE. Aleshores, a que nosaltres érem de Sant Roque, o som de Sant Roque. Sant Roque no era ni molt manco el que és ara, era un llogaret. Tothom se coneixia i clar, jo mai he anat a escola de Sant Roque perquè supos que ma mare per no, que no patís el que ella va haver de patir, perquè els que havien denunciat el meu predi eren els veïnats de debò. Això li anava a demanar, no? Un veïnat que vivia ben a prop de vostè, ha de ser difícil això, no? I els altres eren a un costat, o sigui, teníem un davant i l'altre a un costat. I vull dir... Sa mare se m'estima més que vostè no anàs a escola a Sant Roca, no, sinó a un lloc més allunyat, allà on estàs una mica enfora, no? D'aquesta sí, pressió, no? Sí. D'aquest silenci que jo parlava. Efectivament. Abans d'aquest silenci i de que... Però bueno, suposo jo que en el seu moment pensava en contra el meu, perquè com bé ha dit la meva companya Rosalia, se sentien coses i
però a un infant petit no li pot contar segons quines històries. Jo, de la neta de Roig, bueno, jo ni sabia que era un Roig ni res. I clar, a mesura que me vaig anar a fer gran, sí que en la predina en parlàvem. En la predina no em van poder... No, era un trauma per ella. Era agafar-li uns atacs de nervis brutal, de posar-se a plorar. I clar, ho vas evitant en això, perquè pensàvem sempre que les grans víctimes han estat els que van patir. Però la col·lateralitat d'aquest dolor van patir les famílies. Les dones se trobaren totes soles, rebutjades, i pues, això, en el cas de la meva predina no en podíem parlar. En el cas de la meva tia Francisca, la dona d'en Pere Camps, ella, quan se va estabilitzar una mica, que era el meu predí ja de Formentera, ja els havien dut cap a Madrid, ella va partir a Àfrica, i va viure tota la seva vida sense tornar mai més a Mallorca fins a finals dels 50, perquè, però molt a finals, perquè havia de ser la predina jove del meu germà i el meu germà va néixer en els 60. Saps? O sigui, que la meva tia no tenia fills i ella se va passar a la tia, abans d'anar-se'n havia cremat fotos seves de l'home, tot. I ella només duia un camafeo que s'obria i darrere duia una foto del tio Pere. Jo del tio Pere no tenc cap foto. Vull dir que aquest dolor transmès a les famílies va fer d'aquests silencis, perquè no podem oblidar que això no se va arribar a pair mai, perquè només una cosa, quan té que part de verbalitzar-la sense que te faci mal, és quan ja està racionalitzat i col·locat. Mentre hi hagi aquests silencis, i haver vist a la meva família, no se té racionalitzada ni normalitzada una situació. I per això és molt important aquest oferiment de rompre silencis per part de les institucions, per part el treball excel·lent i dur que està fent Memòria de Mallorca i veure si de mica en mica aquests silencis se van trencant i a vosaltres per donar-nos aquesta oportunitat tan bona. Ara li volia demanar, veurem si li faria gana llegir-nos un altre fragment de la carta on parla vostè de dos tios seus que foren assassinats. Li fa ganes, Maria Antònia? Sí, clar. Venga. El meu padrí, Llorenç Vicar García, va ser represaliat i no va ser l'única víctima del fascisme de la família. Dos concos padrins van ser assassinats l'any 1936. Pedro Cans va ser tret del llit una matinada per ser afusellat al cementiri de Ciutat. No va ser rematat. Va ser trobat al gorg de la Riera a l'altura del secà de la Real per la tia Francisca i la seva dona. I el meu repredí, Bartomeu Vaquer Julià, germanastre del padrí, fou detingut a Porreres i assassinat el 15 d'agost de 1936, suposadament a Manacor. Avui és un desaparegut involuntari. Esperem que en una de les obertures de les fosses apareguin les seves restes mortuaris. Va deixar vídua i una filla petita, la tieta Jerònia, finada fa un any i que va morir sense haver pogut trobar el seu pare. Aquí el que estem intentant és que això no siguin dates històriques, no? O dades històriques, sinó intentar recordar que darrere de cada any, de cada nom, hi ha una història, una família. La tieta Jerònia, que hagués suposat per ella trobar i per enterrar i resar o recordar en el seu pare? Home, per a les famílies, i a l'esquerra de la meva tia Jeroni, no tenc informació molt recent abans de marxar-se, perquè el vincle que jo tenia amb ella era per part de ma mare, que eren cosines, però has de pensar que la meva tia Jeroni era pràcticament un nadó quan s'enduguen a son pare. Ella, la memòria que té, és el que li puguin haver contat.
i pues, el dol aquest de no haver conegut a son pare. Ni siquiera perquè a vegades pensam que això són com a una metàfora. Ai, tenir un lloc que vol dur-li una flor. No és que vais a dur una flor en el teu familiar, sinó que saps que dins el teu dins aquest dolor, per exemple, jo ho comparo amb el sentiment que jo tenc i aquest afany de trobar el tio Bartomeu, en el que tenc del tio Pere, que el tio Pere jo sé a on puc anar i estar allà recollit. Aposta, quan tu li has demanat molt bé el de les cercadores d'ossos, jo som una cercadora d'ossos i seguiré donant suport a la causa i cercant ossos fins que se trobin tots, perquè cada una de les víctimes també és la meva víctima, sigui família o no sigui família. I això crec que qualsevol persona, i no implica pensament ideològic, sinó de tenir bon fonament de persona, hauria d'estar orgullós de pertànyer a la causa davant de tots els nostres paisans, que no sabem a on estan, que estan davall d'asfalt i davall de tot, sortissin per poder tenir-los a cobro i que les famílies descansessin sabent que ells patiren, però que de moment els tenim a cobro, cosa que ara no. I cada víctima que hi hagi a Espanya per això, per aquest succeït de l'any 36, és una víctima meva, perquè jo cercaré els ossos davall el volcà que ha sortit a Canari. 9:38 minuts, som al dia en directe a IB3 Televisió i IB3 Ràdio i saludam ara Jesús Jurado, bon dia. Hola, molt bon dia. El Memorial de la Paraula és una iniciativa de la Secretaria Autonòmica Sectors Productius i Memòria Democràtica que vostè presideix. Fer feina amb persones així amb aquesta passió, amb aquestes ganes, amb aquests records, amb aquest motiu tan sentimental i tan ha de ser... No sé com ho descriviria vostè, li anava a dir fàcil, i fàcil no, des de luego que no m'equivoc, no és la paraula, ha de ser... Jo diria necessari. Intens, sentit, necessari, correcte. És necessari perquè és la benzina que impulsa tot el que són les polítiques de memòria democràtica. No? Com va néixer la iniciativa, aquesta iniciativa del Memorial de la Paraula? Bé, les famílies sempre han tingut, com moltes famílies, sempre han tingut aquesta necessitat d'expressar. No? I des de la direcció general pues, se va pensar que seria una bona idea oferir un espai públic. Quan dic públic, me refereix també per part d'una institució pública. No? Això és una iniciativa que no és nova, hi ha altres bandes on sí que s'han publicat i fet públiques cartes de familiars dirigides en els seus desapareguts, però solen ser iniciatives preses des de la societat civil organitzada, des de les entitats memorialistes. El fet de fer-ho des d'una institució pública crec que és important, perquè és important recordar que aquestes persones que varen assassinar, aquestes persones que les varen fer desaparèixer o que varen ser represaliades, ho varen ser per lo que després han estat institucions públiques. Un exèrcit, un aparat estatal, encara que sigui dins una dictadura, unes institucions públiques utilitzades contra les persones. No? I jo crec que és important que aquestes mateixes institucions públiques després d'haver passat una catarsi d'entrar dins una democràcia, pues, puguin formar part d'aquesta reparació. No? Moltes de les persones a les quals es fa referència en aquestes cartes, en recordem una, en Bartomeu Baquer i Julià, per exemple, estan encara desaparegudes. Ara s'està a punt d'iniciar el tercer pla de fosses. Quines són les perspectives? Quants nous cossos penseu trobar o penseu que se poden trobar? I com sempre, les perspectives són difícils de valorar. Nosaltres iniciem aquest tercer pla amb moltíssima esperança, però com sempre, amb moltíssima prudència. Sempre deim el mateix, però és que és vera. No sabem el que trobarem quan obriguem la terra. No? I a vegades
tenim molta sort i podem localitzar moltes restes humanes i algunes d'elles, malauradament no totes, aconseguim identificar-les i retornar-les a les famílies, que és l'objectiu prioritari de les polítiques de memòria democràtica. Però a vegades no tenim sort, a vegades obrim allà on havia una fossa i la fossa ha desaparegut, perquè són 85 anys d'història que segons quines bandes doncs, ha significat molt de moviment de terra i molt de canvis, no? I això fa que sigui molt complicat localitzar algunes de les fosses. Però nosaltres ho seguim intentant. Dins aquest pla, que començarà d'aquí poques setmanes, a Son Colotes, en una segona fase, la primera va ser molt intensa i molt exitosa, sabran localitzar entre 22 i 25 restes humanes. Algunes d'elles ja han estat identificades i retornades a les famílies. Uh-huh. I tenim intenció de continuar obrint algunes de les zones que pensam que encara poden contenir algunes restes humanes. Després votarem a Formentera, uh-huh, que és una intervenció molt novedosa aquí a Balears, perquè serà la primera vegada que s'intervé a una fosa on estan enterrades les víctimes d'un camp de concentració. I això també s'ha d'entendre. No només va haver víctimes l'any 36, 37, 38, també va haver víctimes l'any 41, 42, després de la guerra. La repressió va continuar i molta gent va morir a un camp de concentració de fam, de penúries i de maltractaments. No? I uh-huh, aquestes persones uh-huh també tenen famílies que també estan esperant pues, que les coses de seus familiars siguin retrobats. No? Serà una de les intervencions importants d'aquest tercer pla. Uh-huh. Jesús Jurado, gràcies i bon dia. I no podem més que acabar agraint la seva presència, agraint la seva veu i la seva memòria a Rosalía Magdalena Frau. Molt bon dia. Bon dia. I a Maria Antònia Moreno, bon dia. Bon dia i moltes gràcies. Sort en els seus, en la seva recerca d'ossos, no? Sí, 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 sí. I de que la memòria. Que sigui productiva aquesta recerca. I que sigui una feina de molta de gent i sí, el seu suport, de quant més gent, millor. Sí. Perquè només així recuperarem una part molt negra de la nostra història. 9:44 minuts, seguim.